cotxe, xaval. Aquest cotxe és Ferrari. Veus, ho he pensat algun cop, això, però no és plan, saps? Si tingués molts diners ho faria, però no és el cas. Si tingués molts diners ho faria. El compro per 300 euros. Una puta merda. El Go-Go està valorat en 20.000 euros, xaval. 20.000 euros! Com a mínim, xaval. 3 quilos com a mínim, per ser el meu cotxe, xaval. No me'l vendria jo per la meitat del preu. Què meitat? Si no ho venci per... No us fiqueu amb el poder, del Go-Go, Però com vols vendre això per més de 2.000 euros? Us esteu ficant amb el Go-Go. Van plener, ja la volen veure. Us escopirà, Jo us he avisat. Queda en el aire. El què? Us escopirà. Tu, nosaltres. No, el Go-Go. I el conductor serà el que pillarà més, Salvi? Molt bé, xaval.